Ens trobem a l'Skatepark de Cullera. Avui així se celebra el Campionat d'Espanya de BMX, com esteu veient. Anem a parlar amb la persona que ha fet possible aquest campionat, amb el regidor de Cultura Urbana d'ací de l'Ajuntament del Cullera, i és Àlex Morales. Àlex, benvingut, bon dia. Hola, benvingut, bon dia. Gràcies. Deia jo que estem així gaudint del Campionat d'Espanya BMX. Sí, estem gaudint d'un campionat, a més és una final del Campionat Nacional de BMX. Freestyle és una modalitat nova perquè havíem fet esdeveniments, campionats relatius a l'skateboard, també havíem fet el Cullera Bowl Contest, que es va fer en el mes d'octubre, i anteriorment al mes d'octubre també farem el Cullera en Gorilla Fest, que és el primer campionat d'skateboard local. Però avui així, per primera vegada, tenim els BMX. Contaves del teu títol, que m'ha cridat molt l'atenció. Sí, som l'única regidoria de cultura urbana en tota Espanya. Això ens ho han confirmat totes les federacions d'skateboard, també associacions de graffiti, que s'impressionen com l'Ajuntament de Cullera aposta decididament per la cultura urbana, tenint una regidoria de cultura urbana que jo crec que és molt important a ressaltar. Avui estem gaudint d'un campionat d'Espanya, suposo que molt important també per a Cullera, per tot el que porta un campionat d'Espanya. Sí, estem acollint ja, crec que este és el quart gran esdeveniment que acull l'skatepark de Cullera en pocs mesos d'existència. Hem convertit un espai que era un espai ple de pedres, d'enderrocs, ple de fem, en un espai que serveix per a que la gent jove i no tan jove pugui disfrutar d'esta meravellosa ciutat i també d'un recinte que és dels millors skateparks de la comunitat valenciana i part d'Espanya. És el que te demana més la gent. Sí, doncs mira, demanen, especialment els xiquets, sempre solen demanar que fem caps de setmana com estos, no? On tant el dissabte com el diumenge podem tindre activitat, ja et dic, tot el dia, no? Perquè no sols estan de matí, sinó que també de vesprada. Ens solen demanar això, però sobretot ens demanen que agafem un compromís fort amb ells. I ja ho puc anunciar, a partir de gener farem un campionat exclusivament local, perquè ja ens han dit que com el nivell encara no està molt alt, encara que estic segur que arribaran a molt més alt nivell, anem a fer en gener un campionat exclusivament local per a ells. Això és que t'anava a preguntar, les pròximes coses, però t'has adelantat ja. Sí, sí. No, evidentment este skatepark serà l'epicentre de totes les activitats de cultura urbana. I no sols coses que tenen que veure amb l'skate o amb l'ús mateixa de les instal·lacions, sinó també en un espai que siga multidisciplinar, on se puguen fer coses com graffiti, coses com rap, que ja ho hem fet tallers de rap, hem fet tallers de freestyle, i evidentment també volem potenciar, com no, el graffiti, que és l'art urbà per excel·lència, no? Pues gràcies i enhorabona, Àlex. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Paraules del regidor de Cultura Urbana d'ací, de Cullera, compromès totalment amb la seva regidoria.